Figueres ha estrenat la remodelació de la pujada del castell aquest dissabte 21 de març. Han estat 11 mesos de treballs amb una inversió superior als 2 milions d'euros. 900.000 han estat finançats pels fons Next Generation. I Ameia, Figueres, estrena un nou gran passeig que connecta directament la Rambla amb el castell de Sant Ferran. Un passeig, com podeu comprovar, amb més espai, amb més arbres, amb més terrasses i més que n'hi hauran. I, en definitiva, amb més vida. En resum, un espai pensat perquè els figuerencs i les figuerenques hi tornin a passejar. L'acte inaugural ha comptat amb els parlaments institucionals i ràdio i música en directe. S'hi ha celebrat el vermut de Llucià Ferrer de Ràdio Flashback, que ha comptat amb convidats com el cantant Mamaduixa o la presentadora d'Eufòria Marta Torner. A més, l'Escola de Música del Casino Menestral ha ofert una sessió de micro obert amb diverses actuacions.